Jo, si n'hagués de fer un resum en dues frases, diria no és un problema de diners, és un problema de professionals, és un problema de metges, no és un problema que l'hospital no vulgui contractar més metges per atendre i millorar el servei d'urgències on tothom, això també ho he de dir, és atès abans de 10 minuts, abans de 10 minuts tothom és atès, el que passa és que en aquell moment urgències, doncs, amb la disponibilitat que tenen, que la majoria d'horaris, doncs, són 3 professionals, però que a vegades n'hi ha algun, sobretot en hores nocturnes, que ha hagut d'anar a fer algun domicili, és a dir, si n'hi ha algun que ha d'anar a casa, doncs es queden 2, i que prioritzen a partir de la gravetat d'aquella urgència, però el que sí que vull dir és que immediatament, doncs, tothom és observat. Després pot ser que hagi d'esperar, que tingui un temps d'espera molt llarga. No és un problema de diners, és un problema de professionals, no és un problema només de l'Hospital d'Olot, sinó que és un problema compartit amb altres hospitals i que, a més, segons ens explica, doncs, el gerent actual de l'hospital, s'anirà agreujant amb el temps, no només a casa nostra, sinó amb altres hospitals, perquè sembla que prop d'un 25% dels professionals de la medicina que en aquest moment estan en aquests hospitals es jubilaran en molt poc temps i no tenim la capacitat com a país de preparar professionals, doncs, per fer aquest relleu, sinó que els has d'anar a buscar fora. Aquests professionals que es busquen a fora, que aquest és un tema que va sortir, es va explicar en el darrer Consell Rector, en el darrer Consell Territorial de Salut, doncs, que es va fer ara fa la setmana passada, precisament. Preferiblement es busquen professionals que venen d'Amèrica, perquè no hi ha la barrera de la llengua, és a dir, quan incorpores un professional, doncs, d'Alemanya o de Rússia o d'un altre país on és una llengua que encara la cosa es complica més. Bé, han anat avançant amb la contractació de diversos professionals, se'n va incorporar ja un fa pocs dies, n'hi ha 2 que estan a punt de fer-ho, però en principi el sistema aquest d'urgències, doncs, la unitat d'urgències hauria de millorar poc temps, però és un tema que s'hi està treballant, perquè és en aquest moment és el centre d'atenció del que està passant, el centre de preocupació del que està passant en l'hospital.